aquí es importantísimo. Lo que hoy nace aquí es importantísimo. Como fue importantísimo a partir del Pacto Más Industria la constitución de un escenario, de un acuerdo por la industria en el Valle, en el Bajo Llobregat, posteriormente en el Valle Occidental y hoy aquí. Esto es una mancha de aceite que tiene que correr por el conjunto del territorio. No habrá gobierno, ni en la Generalitat ni en los municipios, si somos capaces de articular nuestras propuestas y nuestra movilización y articularlas con el conjunto de la sociedad civil, que sea capaz de hacer frente a esa necesidad política y económica que estamos planteando. Y para ir terminando. Mirad, aquí han salido algunas cuestiones. Derecho a decidir, políticas generales, el papel del sindicalismo. Es evidente. Durante ya mucho tiempo, durante toda esta crisis, hay una alianza, un intento de quitar de en medio a las organizaciones sindicales de este país. Mirad, saldrán muchos movimientos, unos más nuevos, con propuestas nuevas, otros no tan nuevos, pero lo que es evidente es que las grandes transformaciones sociales las van a hacer las organizaciones que son capaces de perdurar en el tiempo con sus propuestas y con sus movilizaciones. Y el papel del movimiento sindical es fundamental. Para esos que quieren cambiarnos, que quieren imponernos la lógica de los mercados por lo encima de la lógica de las personas y de la sociedad, el movimiento sindical es un problema. Es un problema. Ellos planteaban quitarnos de en medio en los 2 primeros años de la crisis. Yo creo que les está saliendo mal. Nuestra capacidad de resistencia va mucho más allá. Ahora nos hace falta a nosotros también poner en valor algunas cosas que hacemos. Por eso mi intervención la he centrado en recordar todo lo que hemos hecho, el conjunto del movimiento sindical, desde esa gran ofensiva hasta este momento, y ponerlo en valor. Y demostrar y decirnos a nosotros mismos que no es cierto que no hagamos nada, que no es cierto que no nos movilizamos, que no es cierto que no actuamos en el centro de trabajo cuando negociamos el convenio de empresa, el convenio sectorial o cuando lanzamos para adelante las estrategias del diálogo social, etcétera, etcétera. Que no es cierto. Nosotros queremos un país en el cual los trabajadores, las trabajadoras ayudan, son agentes activos y ayudan a construirlo. Queremos un país que no solamente hable de que si soy español o si soy catalán. Queremos un país que también hable del modelo industrial, que hable de las personas, que hable de qué servicios públicos queremos construir. Queremos un país en el que nosotros queremos tener también voz, ayudar a construir y tener voz. Y no queremos un país con trampa, con derecho a decidir tramposo, en el cual solamente se opina si quiero ser más catalán, más europeo o más español. Y por otro lado, estamos desde el Parlamento de Cataluña tirando para adelante iniciativas legislativas. Por ejemplo, la ley de participación y consulta, que en estos momentos se está debatiendo, que le ponen un límite muy importante. Usted decida de lo que quiera, pero no puede decidir sobre presupuesto ni puede decidir si puedo recortar en sanidad o sobre servicios sociales. Compañeros y compañeras, el juego está en el modelo de sociedad y el modelo de Cataluña que queremos. Muchas gracias y adelante. Escolteu, anirem acabant perquè doncs, les intervencions ja són llargues. El Lalo i jo només us volíem, preparant l'acte l'altre dia, vam dir, escolta'm, expliquem-li, a part que els companys ja han fet doncs, les explicacions del que s'està fent en altres comarques i a nivell de Catalunya, però expliquem-li a la gent per què volem fer això,
aquí al Vallès Oriental. I per què us necessitem? Perquè està molt bé que les direccions dels sindicats decidim una cosa, però us necessitem, no? Us necessitem, com deia al principi el Sergio o l'Antonio, perquè estem farts de que alcaldes, regidors, quan teniu un problema a la nostra empresa, vinguin corrents a fer-se la foto amb el comitè perquè això els hi dona vots, però quan es decideix la formació que volem a la nostra comarca, o quan es decideix per on anirà aquella autopista, o quan es decideix per què requalifiquen aquells terrenys, això durant la crisi econòmica va comportar el tancament de moltes indústries, no s'inscrigui. Volem que s'inscrigui per marcar com volem que sigui la nostra comarca. No volem aquells alcaldes que retallen en sanitat pública, però que diuen que és culpa de la Generalitat i presideixen consells d'administracions d'hospitals, no? I això a la comarca en tenim tots i de diferents colors polítics i tots estan en els consells rectors d'aquests hospitals. Per tant, volem que es responsabilitzin i volem que treballin conjuntament amb nosaltres. I també volem patronals que no pensin en el curt termini, no pensin com aplicar reformes laborals, no pensin com abaratir sous i després es queixin que la gent no consumeix i no venen els seus productes de valor afegit. Si no tenim per menjar, no tindrem diners per comprar els seus productes. I per tant, el treball vostre i el treball de les direccions dels sindicats en aquest àmbit és bàsic. És bàsic, com hem demostrat amb aquests anys de crisi econòmica, tot i que ens han fotut molts pals i ens han intentat, aquí a la comarca, detenir alguns sindicalistes amb diferents accions que hem fet durant aquests anys, hem demostrat que quan els dos sindicats ens movem junts, omplim Granollers, omplim Mollet i fem mobilitzacions, ja sigui a nivell d'un sector, d'una empresa o a nivell de tots els sectors. Hem demostrat que sabem treballar conjuntament, a les empreses vosaltres com a comitès i nosaltres amb l'àmbit des de les direccions dels sindicats més institucionals. I ens ho hem passat bé i hem plantat cara als governs de dretes i als d'esquerres. I dic que ens ho hem passat bé perquè hem organitzat grans piquets i això a les vagues generals, els piquets arriba un moment que són divertits. I ens hem discutit per organitzar manifestacions amb governs d'esquerres i governs de dretes. I per tant ningú ens pot dir que no ens movem. I ens seguirem movent en aquesta comarca. Ens seguirem movent, ja sigui a les empreses, com per exemple, i vull recordar 2 o 3 conflictes que ens estan afectant perquè són empreses que han estat empreses molt importants, com per exemple el conflicte d'Amcor, que ara mateix estan en el Tribunal Laboral, una empresa que a nivell de grup estatal té 11 milions d'euros de benefici i l'altre dia acomiada 7 treballadors en 20 dies, no? O com per exemple ens està passant amb la SATI, no? Després de tot el que van sofrir els treballadors de la SATI, continuen patint, i aquí algú s'hauria de recordar qui eren els empresaris de la SATI, no? Excel·lentíssims eurodiputats del Partit Popular, excel·lentíssims membres de la dreta rància espanyola. O els companys d'Alstom, no? Que no és d'aquesta comarca però que ens afecta, perquè hi ha molta gent d'Alstom que viu a la nostra comarca. Conflictes que hem de treballar conjuntament i que se'ns trobarà en aquests conflictes, però també se'ns trobarà en l'àmbit institucional. Perquè la mobilització social és bàsica per defensar els nostres drets, però la mobilització en l'àmbit de les propostes és bàsica. Perquè nosaltres hem fet propostes en l'àmbit de la sanitat, hem fet propostes en l'àmbit de la formació, hem parlat del model d'infraestructures que volem per la nostra comarca. I ho hem fet molt abans que moltes administracions. I és per això que hem de continuar treballant. El 2012 ho vam fer, vam aconseguir que patronals i nosaltres ens assentéssim per pactar unes accions, un manifest que va tenir una molt bona rebuda per part de les patronals, ens va sorprendre i que esperem que aquesta vegada també tingui aquesta bona rebuda, però les administracions van aplicar allò del silencio administrativo. No els hi agradava les nostres propostes, no els hi agradava perquè els diem que tenim unes línies vermelles, no els hi agradava perquè nosaltres no ens fem la foto i no ens farem la foto
per fer-nos la foto. Nosaltres volem que les propostes que facin les administracions tinguin contingut i per tant no farem la foto fàcil i per tant allò es va quedar on es va quedar. Ara ha arribat el moment de tornar a treballar conjuntament. Ha arribat el moment de tornar a treballar conjuntament i és per això que avui us hem reunit a vosaltres per llançar aquesta idea de manifest, aquesta idea d'accions que volem que siguin accions conjuntes del sindicalisme majoritari a nivell comarcal, accions conjuntes que el Lalo us presentarà amb aquest manifest. Qué tostón, ¿eh? Tenéis algunos unas caras impressionantes. I molts us esteu preguntant que què feu aquí. Que una altra vegada han vingut els del sindicat, perquè això de vegades ens passa, a contar-nos sus cosas. No. Aparte de informar-nos, també avui estem fent una altra cosa. No només llançant al conjunt del Vallès Oriental que el que cal és fer política industrial per sortir de la crisi. Estem fent la tercera cosa, i us posaré un exemple. Fa 6 mesos, uns polítics molt intel·ligents del nostre Vallès i d'altres territoris propers es van reunir i van dir: la C-17 és un camí econòmic. Cosa que, per cert, nosaltres ja dèiem des de feia molt de temps. I molta gent va sortir i va dir: jo, que tíos, estos sí que saben. ¿Y qué más? Pues haurem de fer alguna cosa, van dir després. Què fem? Fem un estudi. I al final totes les polítiques industrials que es fan al Vallès Oriental acaben convertir-se en estudis de com està la indústria en el Vallès Oriental. Mentre algun polític molt intel·ligent, que això no li nego, feia això, aquest senyor i jo trucàvem a les nostres persones, a la nostra gent, a la gent de Comissions Obreres i d'UGT i li preguntàvem com estan les empreses, com estan els polígons a la C-17. I la gent ens deia: mira, en aquest polígon un camió de 16 tones no pot passar. ¿Por qué? Porque se hunde la calle. Otro nos decía: mira, en aquest polígon fins fa 2 dies arribava l'autobús. Ara, si algú vol venir, o ve en cotxe, o ha de caminar 30 minuts, o ha de tenir una bici i ser delegat agrícola. I ser capaç de venir amb bici des de molt lluny. La nostra gent ens feia l'estudi. I nosaltres, mentre els altres es gastaven un pastizal en fer un estudi, ja sabíem les propostes que havíem de posar sobre la taula. No per res, perquè ens les dèieu vosaltres. Així es fa la política industrial. I així és com a algú no li agrada que es faci la política industrial. Comptant amb la gent que treballa. Així es fa la política industrial. Ara, portem parell d'anys, también te lo digo, haciendo de pixi-dixi, jugando al perro y al gato. Unos para allá y nosotros detrás. Oye, mira que es que, oye, mira que es que, oye, mira que es que. Ja està, prou. Prou. Bé ho ha explicat el Javi, ho ha explicat el Camil, bé ho ha explicat el Carrera, el Moreno, el Cachinero. Portem des del 2010 fent propostes i perseguint. Oye, mira que es que, oye, mira que es que. Prou d'oye, mira que es que. Anem a posar a sobre de la taula un document i anem a començar a treballar. Y vamos a sacar las vergüenzas del sector industrial del Vallès Oriental y de los políticos y representantes del Vallès Oriental. Aquí ya no se hacen fotos por hacer fotos. Aquí es posen diners a sobre de la taula i es treu endavant el treball i la indústria del nostre territori.
Així és com avança un territori, no fent-se fotos. No fent-se fotos. Amb la qual cosa, alguna foto haurem de fer, clar, perquè estos lo que piensan és fer-se la foto. Però qui vulgui estar a la foto és perquè ha posat alguna cosa a la taula. Qui vulgui estar en aquesta partida ha de venir preparat. I si no, quedarà fora. Bé sigui industrial, bé sigui empresari. Ara, també és veritat que estareu pensant, però si a los industriales ja les va bien. Més, quan portem 5 anys sentint que lo que más mola en Catalunya és ser emprendedor. ¿Emprendedor es aquel que compra Paz Fuego? No, emprendedor es alguien que quiere ganar dinero. I ja està, per cert. És que creen riquesa. Crear riquesa és el que estem fent els darrers 5 anys? Crear riquesa? Tenen la barra de dir que això és el que s'està fent? Que això és el que fan els emprenedors? Emprendedoria és el que estem fent avui aquí. Posar de manifest com es tira un territori endavant, tots plegats, sense que quedi ningú a marge, sense que es quedi gent a les cunetes de la societat. Què és el que està passant ara? Que estem deixant gent a les cunetes de la societat. Però els empresaris no volen seure a la taula per arribar a compromisos. El gran empresariat. Per sort, aquí en tenim experiències prèvies, com us explicava l'Òscar. I n'hi havia ganes de fer coses. I ves per on, en aquesta comarca, llastimosament, en el seu moment, qui no es va comprometre van ser les administracions. Pero la oportunidad es obvia. Vosotros lo sabéis igual que lo sabemos todos. ¿Cuándo son las elecciones municipales? Pues vamos a apretar. Vamos a apretar. Necessitem que aquest pacte no el fem en un despatx assessorats i l'Òscar i la gent de la Confederació i la gent de les federacions. No. Necessitem que aquest pacte el fem tots. Abans ho explicava. Necessitem que ens digueu, que siguin viatges d'anada i tornada, i que ens expliqueu com estan els polígons realment, quines dificultats us esteu trobant a les vostres empreses. Però és que, a més, necessitem traslladar els acords que s'han fet a Catalunya al Vallès Oriental. Us explicava abans, el Cacinero, el Més Indústria. Bueno, doncs el Més Indústria, com s'aplica al Vallès Oriental, no? Això anem a fer. I necessitem que quan tinguem aquest pacte, tornar-vos-ho. És a dir, habrá otro día de tostón, lo lamento. Habrá otro día que nos encontraremos i us tornarem la feina que hem fet, també perquè valoreu, també perquè digueu, i també perquè modifiqueu allò que proposem i allò que pactem, perquè ara anem a concertar, anem a parlar amb les administracions i amb els empresaris i arribar a punts comuns. Hi haurà coses que no ens agradaran. I de fet, un company de la Federació d'Indústria de Comissions Obreres en el territori em deia l'altre dia: oye Lalo, no vamos a ir a figurar solo, ¿no? Jo no. Perquè aquí anem a fer dues coses. O aconseguim el pacte i aconseguim fons pel territori, o como mínimo denunciamos y les liamos una parda. Y permitirme este lenguaje que estoy utilizando. O aconseguim impacte real al territori, reindustrialització, millora dels polígons, que és que fa vergonya com estan els polígons. Que és que hi ha polígons que no tenen ni llum, que no estan pagant ni la llum. Y que a més, no, esto es del consorcio de empresarios, no, esto de no sé qué, esto de no sé cuánto. Que l'altre dia va haver, no diré on, un accident de trànsit perquè no hi havia taps a les clavegueres del polígon. Perquè algú d'un polígon determinat hi va haver un accident de trànsit greu. Perquè algú s'havia endut les tapes per vendre-les com a ferralla. Perquè estem en aquest nivell, però és que portava així més d'una setmana. Hi va haver un accident de trànsit greu. Perquè els polítics ara prefereixen plantar 4 flors al centre del poble i dir mira com llueix el teu poble, que invertir en el polígon, que el polígon, com a molt, a banda dels treballadors, el veuen els propis treballadors que van a caminar o a fer esport en els nostres territoris pel polígon,
o quants no passegen pel polígon fent esport? Bueno, pues estos son los... No van al DIR, no van a los gimnasios molones. O ho veuen els treballadors o ho veu la gent que surt amb la bici. ¿Y estos cuáles son? Pues nosotros. Y lo que nosotros no nos defendemos, no nos lo defiende nadie, Que aquesta és l'altra que anem a fer. Perquè no només anem a parlar de que vinguin empreses, també anem a parlar de que les empreses que hi són inverteixin en el territori. O què va passar fa 4 dies aquí al costat? Que no va haver-hi una empresa que fabricava targetes bancàries que se'n va anar a fabricar al nord d'Europa. O encara, o no tenim ara alguna empresa que tenim els empresaris dient hòstia, que igual canvia el gobierno y no puedo aprovechar la reforma laboral y bajar más los salarios y hacer limpieza y quitarme aquel que me molesta. Empreses que funcionen perfectament i que en realitat l'únic que estan fent, com deia l'FMI l'altre dia, és, al final, les empreses, per tenir sindicats, han de tenir molta afiliació. Si no, millor que no hi hagin sindicats. A eso van. Bueno, pues estamos aquí. Estáis aquí. I una vegada més, la responsabilitat del Vallès Oriental de tirar endavant l'economia del Vallès Oriental comença per un motor, una locomotora. Els sindicats, estos que ahora dicen que igual somos la casta, los sindicatos de la casta, dice alguno. Algún gilipollas que lo que quiere es ganar las elecciones sindicales, que se vaya a currar a las empresas como hacemos los demás. Los sindicatos, nosotros, mayoritarios, por algo será, igual porque la gente vota, prenem la responsabilitat de tirar endavant un acord amb compromisos reals per la indústria al Vallès Oriental. I prenem la paraula i som els primers que tirem endavant. Però clar, quins són els nostres interlocutors? Hem estat parlant dels empresaris. Ara em recordava el Javi, no? És que el responsable de política industrial que havia tingut la Generalitat de Catalunya és l'Oriol Pujol, que ha passat de diputado a imputado. Es que esta es la calidad con la que hablamos. És que anem a parlar amb les administracions locals i ens diuen es que a Madrid m'ha aprovat l'ARSAL, la reforma de l'administració local, y ahora ya no sé qué puedo hacer. Bueno, con políticos así no vamos a ningún lado. Per això hem de donar la raó al Camil quan deia que no només de fer la nostra feina, sinó que també, si aquests polítics no ens serveixen, els hem de canviar. Els hem de canviar. Aquesta és la nostra responsabilitat i per això no ens volen. Perquè nosaltres no ens quedem en una acció, en una empresa i d'aquí no passem. No defensem només els nostres llocs de treball. Defensem els llocs de treball de tothom i defensem un model d'empresa diferent al que ells plantegen. Perquè també aquest pacte no només ha de servir perquè vinguin empreses i no només ha de servir perquè les empreses que ja inverteixin, sinó també que ha de servir perquè el model d'indústria que hi hagi al Vallès Oriental sigui de qualitat i sigui ben remunerat. Aquí no volem competir amb una fàbrica que té no sé quants suïcidis a Xina, que en un lado fabrica l'iPad y en el otro fabrica la Samsung. No, con esos no queremos competir. Nosotros queremos competir con Siemens. En Alemania, claro. O no competir, colaborar. Pero queremos un modelo de industria de alto valor añadido. Y también queremos saber qué somos, el Vallès Oriental, que esto es un mareo que tenemos los empresarios, que antes lo comentaba Cachi, ¿no? O sea, somos una comarca terriblemente diversa en cuanto a sectores. De hecho, pues ahora pensaba, ¿no? En el polígono de la Derby, teniendo al compañero de agroalimentaria, ¿no? Que está Covega, pero también está Esteve, ¿no? Están por ahí, antes los he visto. Mirados. Pero también está Esteve, y claro, Esteve y Covega, que están a una calle, pues no pueden colaborar mucho entre ellos. Bueno, si tenemos en cuenta que más vale tomar un omeprazol antes de tomar una Coca-Cola, igual sí, ¿no? Pero a cambio de eso, no. Ya no tenemos en ese mismo polígono donde antes estaba Derby y todo el polígono alimentaba Derby. Eso ya no existe, esos pools, ¿no? En la zona de San Celoni sí que tenemos un pool químico muy potente, que se relaciona entre él. Eso es lo que hay que conseguir, que los empresarios también del Vallès Oriental dejen de estar de espaldas los unos a los otros.
y que en realidad solo se ven en las cenas para decir, y perdonarme la expresión, a ver quién la tiene más grande, no. La economía no está en manos de los empresarios. La economía no es solo para los empresarios. La economía es muchas más cosas. No, antes os comentaban, el Consejo Empresarial de Catalunya, como si la economia solo dependiera de los empresarios. I a més, en el nostre territori tenim el problema de no tenir un món acadèmic potent, però sí tenim un món en especialització, en FP, molt potent, que també haurem d'anar-los a buscar perquè dotin i perquè alimentin aquest pacte. Arrenquem ara. Esperem no trigar massa en arribar a pactes i encara més esperem no trigar massa en arribar a resultats. Us tornarem a cridar, us explicarem el que hem aconseguit si és que hem aconseguit alguna cosa. I si no ho aconseguim també us cridarem i us direm no ho hem aconseguit. Per això, per això i per això. I després vosaltres jutjareu i fareu la vostra, que és com heu de fer. Però estiguem connectats, estiguem preparats, perquè el futur és nostre, perquè el futur ens el guanyem cada dia. Visca l'UGT, visca les comissions obreres, visca el sindicalisme de classe nacional i confederal. Gràcies. Mm-hmm.